El Sant Pep es confirma com l'equip de moda segona catalana i continua escalant posicions. Contra el Círcul, el derbi badaloní es presentava com un partit entre dos equips necessitats, però que encadenaven dues victòries seguides cadascun. Les parroquials s'aferraven a la recuperació física i mental de les jugadores, mentre que el Círcul obtenia victòries gràcies a l'efecte d'entrenador nou Victòria Segura. Josep Carretero, que arribava en substitució de Miqui Segura, va encadenar bones victòries amb l'estrena contra Roser i Epsa. A Bufalà, però, només hi va haver un equip sobre la pista, un Sant Pep que està en estat de gràcia. Intenta ficar un ritme més alt que l'altre equip, com portem fent les darreres setmanes, i jo penso que avui sobretot s'ha notat i el plantejament que he tingut de partit ha sortit bé, que a vegades no surt bé, i avui penso que ha sortit molt bé. Ha sortit molt bé, molt intenses, ens han passat per sobre, i llavors amb aquesta distància tan gran després durant tota la... hem anat a remolc i ha sigut molt difícil. Després, si nosaltres quan fem bones accions acabem fallant cistelles fàcils i tal, doncs fa que no retallis, fa que no puguis entrar al partit, fa que et vinguis a baix perquè has fet una bona defensa, després no l'acabes amb una situació fàcil. El bon moment de forma del Sant Josep també ha coincidit amb el pas endavant de les joves, com Andrea Núñez o Elena Castillo, que tornava a les pistes després de lesió. El bon paper de les rookies, juntament amb el lideratge d'una Magda Segués, que es consagra com la veterana de l'equip, fan que el Sant Pep sigui un conjunt coral i, com a mostra, 6 jugadores van anotar més de 6 punts contra un Círcul que al descans duia només 14 punts anotats. Fa anys ja que sóc la veterana o de les veteranes, llavors, ho tinc per la mà ja, però bé, crec que m'agrada i crec que és important com tenir una figura al primer any de sènior així, que no sóc només l'única veterana, però que estigui animant-te sobretot a nivell mental. Des de que no tenim el pavelló, que no estem fent físic i es nota, i llavors, estem entrant amb molt de ritme, bastantes hores i les vacances, seguir entrenant i els amistosos ens han portat a arribar a un bon nivell. Hem d'anar creixent i al final això són sumant minuts, entrenos i sobretot es nota que estan guanyant, sobretot les que venen de júniors, les que encara són júniors. I avui, per exemple, l'Helena, que porta temps lesionada, ha tornat i a veure si recobrem també bones sensacions, perquè va acabar amb bones sensacions abans de lesionar-se. I amb les meses, tant Gisela, que també és el primer any de sènior, l'Aina, l'Irene, que ha pujat avui a entrenar, molt contents amb totes, i van sumant, i sobretot aquesta nota pista, que surti qui surti, sumem. El Coto, per la seva banda, no va trobar-se còmode com en les darreres jornades i va acusar la freda posada en escena. Montse Suárez i Laura Roger, amb 9 punts cadascuna, intentaven maquillar un resultat que va arribar a ser de menys 27. I si fa un moment hem parlat de rookies al Sant Pep, també hem de fer-ho d'una de les més estimades per Marta Molina, que diumenge, per cert, no va fer B-Real. Estem parlant de Clàudia Torres, que diumenge va jugar el seu últim partit amb la samarreta del Círcul i que ara mateix està posant rumb a Estocolm per gaudir d'un Erasmus amb molt de fred i esperem que amb aigua calenta les dutxes als pavellons. Estudio biomedicina i ara marxo a Estocolm fins al juliol, acabar la carrera allà i bé. Realment les trobaré molt a faltar perquè som un grup molt maco, m'he divertit molt. No tinc pensat jugar allà, a més a mi el bàsquet m'agrada molt, però també m'agrada jugar aquí al Círcul, amb elles, amb el nostre equip que tenim, i si ho fes no seria el mateix, i de moment no tinc pensat. Com a anècdota tristament poc sorprenent, toca tornar a parlar del mal estat de la pista, en aquest cas de les cistelles. I és que per tercer partit consecutiu, els àrbitres del maig denuncien a l'acte el mal estat de la cistella a l'entrada del pavelló de Bufalà, que es troba baixada i torçada. Un reflex de com està la situació encara als pavellons del Bressol del bàsquet.